La Festa dels Resistents torna al Vilar el cap de setmana del 6 i 7 de maig per tancar els actes commemoratius del bicentenari dels fets històrics del trienni liberal a Castellbell i al Vilar. El certamen de recreació històrica serà protagonista als carrers i places del Vilar després de 3 edicions d'absència a conseqüència de la situació de pandèmia. Una de les novetats principals de la festa és la renovació de la direcció artística del certamen, que aquest any anirà a càrrec del projecte Hidra, format per Pep Callau, Cristian Davant, Emma Cachón i Eva Omedes, a través del qual s'ha reformulat l'espectacle Mansuet Buixó, Heroi o Bandit, amb un nou enfoc i amb les localitzacions diferents. Una nova perspectiva, no? Perquè la gent... Què passa amb les fires? Que si sempre són les mateixes escenes, a vegades la gent es cansa de... La gent del poble diu, ostres, és el mateix, és el mateix. Llavors hem dit, bueno, doncs, endrecem una mica i la nostra idea ha sigut fer un viatge amb la gent del públic, o sigui, quan arribin els farem fer un viatge en el temps. Llavors els farem participar de les escenes de resistents. El muntatge es podrà veure dissabte a les 4 i les 7 de la tarda i diumenge a les 11 del matí i a la 1 del migdia. En paral·lel, també s'ampliarà el mercat d'oficis i productes als carrers del Vilar. El punt neuràlgic de la festa serà la taverna del Sometent, a l'Era del Vilar, on hi haurà animació durant tot el cap de setmana. Aquest any volem rellançar la taverna, com vivíem les tavernes. No? Allà serà el punt neuràlgic de trobada, de xerinola, de petar la xerrada mentre dinem, mentre sopem, i gaudint d'aquest espectacle que us comentava dels Diables els Resistents, que han fet especial sobre les ànimes del poble. No? En recorda tota aquesta gent que va perdre la vida doncs, en aquests fets del 1822. I acabarem el dissabte a la nit, després d'aquest espectacle dels Diables els Resistents de Castellbell i el Vilar, doncs amb les cançons de taverna. El públic familiar podrà gaudir dels jocs gegants d'època a l'espai Petit Resistents, al Jardí Casademont, situat al costat de la plaça de l'Església, amb la recreació dels jocs de principis del segle XIX, i també hi haurà un contacontes al llarg del carrer Vilar a càrrec de Robert Govern.